androides. El paràgraf 16 del protocol del Gremi de Valedors us obliga a entregar l'actiu d'immediat. Unitat IG! Abaixa l'arma! Soc del Gremi! Vostè és membre del Gremi? Creia que jo era l'únic assignat a aquest encàrrec. Doncs ja en som dos. Adeu a l'element sorpresa. Malauradament, he de demanar-li al rastrejador. Jo ja he emès l'ordre de captura. La recompensa és meva. Si no m'equivoco, de moment encara tens les mans buides. Això és correcte? Tinc un suggeriment. Procedeixi. Ens repartim la recompensa. Això és acceptable. Genial. Anem a reagrupar-nos a un lloc segur i tracem un pla. Per descomptat, la reputació i el mèrit associats a aquesta missió seran meves. Podem discutir-ho més tard. Requereixo una resposta per tal de poder procedir. Alerta, alerta, alerta.